Bé, doncs, hi ha un vers d'en Foix que forma part del diari 1918, de fet, que a mi m'agrada molt i no l'he sentit quasi llegir mai. I jo no sóc cap professional com alguns dels que esteu per aquí, però intentaré, aviam si queda bé. Es diu, a l'òpera, què és ell? És ell, ell tot sol, plantat dalt les taules i a tota llum dels reflectors. Ell mateix, ben bé ell, voltat d'ell gràcies a un joc de vidrieres que multipliquen la imatge. Ja les campanes surten de l'amagatall amb les vestidures dels dies de festa, amb calçat de cristall i barret frigi i violes mosques. Passen pels carrers amunt catifes de gra menut de suro. Els menestrals, els artesans, els mecànics, amb vestidures ben girbades de cuir i el front lluent i postís, amb casquet i calçat de fantasia, entren al carrer del mig. Amb arrogants banderes desplegades, criden a l'òpera, que és ell, l'idèntic, amb banyes de cèrvid polides, amb molt de compte per les dones més punjadisses del Garrigal. A l'òpera, minyons, ja el jovent de totes lleves, esquilat o amb llana, o amb calbes conservades amb seny i amb rústegues gaiates, fan columna espessa i s'incorporen a les altres columnes i engrosseixen la massa humana que lleva, fermenta i escuma i crida, com si cantés. A l'òpera, a servir espàrrecs ben olents a l'exclusiu amb galtes de mantega ben batudes. A l'òpera, donzelles de cabell estirat, faixa i capellina, en draps íntims flairants d'ovella acorralada. Au! A servir pinyons tendres i pelats, cruixidores amb metlles, el sòlid solitari amb clàssics folgats i tibats d'encems, brodats amb emblemes multivalents i en cua de bòlit de carrera. A l'òpera, fembres de totes feines i servituds, unifiqueu-vos, integreu-vos, despersonalitzeu-vos, feu-vos ell mateix. Cofeu-vos amb capell de pell de rata granera, filet gustós dels déus menors. Oferiu a l'únic, a l'ull prenedor, amb peu d'impremta verdes cantàrides roents, amb cofins empordanesos i caixetes d'ambre. A l'òpera, devots de tota església i secta, oficiants de tot culte i ritu, poseu-vos impermeables amb insígnies pot celibatàries. Honoreu tots plegats, sandàlies tretes, l'infal·lible amb ull i dents de mica i peu arboritzants. A l'òpera, els de la columna dels inquiets de tota inquietud, els excitats, els farigolaires de l'absurd, els bolitaires del transcendent, els angoixats bevedors d'orxates búdiques, els adelerats de consignes i de xuclines, els frenètics, els qui esperen que els hi donguin tot, fet i mastegat i ben oliat, i els grimpadors enlletrats, lletruts, amb cura de lluna, amb cara de lluna estropada. Enorreeu-vos davant el concret petrificat, sol en un desert sense oratges, oasis ni miratges. I, tot cuejant, afanyosos d'ésser amorosament engolits fins a la punta. A l'òpera hi serem tots, els tossos i els barbats, pot ser i tot, repetits a un nombre inexorible d'exemplars, enfrontats i engalzats al monolit, al tot de pedra, en el pla crepuscular de les fonolleres, els bessols voltats de grills, de gripaus i de granotes i d'altres bestioletes de nit, amb llum fortificant, tonificant i nodridora cantadissa. Jo crec que no podíem haver començat millor, eh?
Bé, aquesta, jo abans de començar, abans de seguir, he de dir diverses sobretes, sí, molt formals. Una, és donar gràcies als patrons de la casa, al Jean Carlo i a l'Helena, que ens segueixen sempre aquest espai generosament. I també gràcies a la Fundació Foix, tenim aquí el seu president, que són els que d'alguna manera han cregut des del principi en aquesta idea de les espartines i s'han prestat tota la seva col·laboració pel dia d'avui. És l'última espartina d'aquest any, l'última espartina del 2018. Doncs aquesta espartina és la que fa número 6. I jo, si em deixeu jugar a fer símbol, doncs he lligat el símbol del 6, he volgut lligar el 6 amb el mestre Foix. He començat a veure com feia, llavors m'he pensat un símbol que és, imagineu dos triangles equilàtrics, un contra l'altre, de manera que fan una estrella de 6 puntes. Si ajunteu les puntes surt un hexàgon, i això és un símbol euclídic, tot i que t'agrada tant l'aritmètica d'Euclides, doncs què significa això, què representa? No? Doncs representa, per un cantó, l'home universal, que està contingut dintre d'aquest hexàgon, que en aquest cas seria el mestre Foix, i per altra banda, els 6 costats representen la creació. Sabeu allò, el sèptimo descansó. Per tant, va estar treballant, va estar creant 6 dies. Em semblava que era un símbol que se venia molt bé amb el dia d'avui. Pel que fa, jo recordo quan érem molt jovenets, jo vivia tres cases més cap allà, i el Foix ho vam passar sempre, no? El Foix caminava, sempre, en la seva poesia sempre camina, sempre va d'un lloc a l'altre, sempre passeja per Sarrià, pel Port de la Selva, per Llerús, per les muntanyes, per la Tobada, tot arreu, no? Jo crec que això, aquesta forma de manifestar-ho passejant, li dona un to una mica també narratiu a la seva poesia. Tot i que fos escrit en vers i en prosa, però escrit de totes les maneres possibles. O sigui, escrit amb els antics decasíl·labs catalans, escrit amb decasíl·labs italians, escrit en vers lliure, escrit en poemes en prosa, escrit de tot, ha fet de periodista, a més, potser jo, el to narratiu li ve de la seva feina de periodista, no sé, després ens ho dirà ell. I després, s'ha de llegir molt atentament. Jo me'n recordo quan teníem això, encara teníem 20 anys, compràvem els llibres aquells de l'Escorpí, no en teníem res, no en teníem la vista de mitat, no? però encara quedàvem fascinats, no? Perquè si sortia un altre llibre i el tornàvem a comprar. No? I sempre ens havia encisat aquesta potència del llenguatge de Foix, no? Perquè així com té moltes formes, no cal que sabem bé què és, però no saps si t'està enredant i un poema, una prosa poètica, un poema en prosa, en realitat és un poema en vers, però escrit d'una altra manera. Vull dir, jo crec que se l'ha de llegir molt, molt atentament i durant molts anys. Jo no sóc un expert, ell és l'expert, però he comptat els llibres del Foix que tenia a casa, perquè mira, a veure, al final, en tinc 15, només. N'he portat un, que és el més antic, que és La mà de preciós, simplement com a curiositat perquè el veig. Què més vull dir? Doncs em sembla que només em queda això. Jo remarcaria la potència del llenguatge i també sempre aquestes coses que tots no acaben de saber ben bé què passa, no? De la mateixa manera que quan no en tenim res anàvem a buscar les paraules al diccionari, moltes no les trobàvem, doncs quan ja hem acabat d'entendre una mica més, resulta que llavors ens trobem que no sabem si el que ens està explicant es pot creure que és un somni, que és la realitat, i quan és a l'inrevés. I així sempre està entre dos mons, no? Allò que m'atrapa el nou i m'enamora el vell, o al revés, no sé com. Sempre està amb aquesta cosa. Després té aquest caire com arcaïtzant, no? que passa dels sonets, aquells que semblen quasi com si fos el Petrarca, no? I que sembla una cosa antiga, però que en realitat antic no ho és. No? I moltes coses més que antigues són dialectals, diria jo. No? I
I per tant crec que no és un poeta aquell sant, sinó que més aviat és un home més aviat vanguardista. A ell li havia agradat sempre molt les vanguardies, s'havia relacionat molt amb gent d'altres arts, de la pintura, amb el Miró, i per exemple, molt bona relació. I bé, jo no diré res més, perquè jo no sé, i tot això són reflexions meves personals com a actor. El que realment en sap del Foix és el Jordi Cornudella. El Jordi Cornudella, com molts els coneixeu, per si hi ha algú que no el coneix, és llicenciat en Filologia Clàssica, és poeta, és assagista, és traductor, és editor. En definitiva, és un savi, és aquella figura del tal savi. A més, és un expert en Foix, que fa uns treballs sobre Foix. Ha sigut, a més, que no sé com ho diu, ha sigut i és editor. Ha editat l'obra d'en Foix. Vull dir, del que jo us he dit, no feu gaire cas, feu cas del que us dic, que en realitat és el que en sap. Okay? Endavant. Moltes gràcies. Això que deies que Foix el compràvem de jovenets i no en teníem res i ens fascinava, ens passa una mica amb molts poetes, és normalment freqüent. Però a mi em sembla que si hi ha una cosa que distingeix Foix entre els poetes almenys catalans del segle XX és que és, ho té claríssim sempre. Vull dir, que de vegades hi ha versos obscurs, que són obscurs, poemes foscos, que ho són per maldestresa o per emboirament mental de l'autor. Si hi ha una cosa de la qual podem estar segurs és que en el cas de Foix no hi ha cap poema que sigui fosc per incapacitat d'ell o perquè aquell dia tingués més boires al tomb del cap. Si és fosc és perquè ha volgut que fos fosc, però sabia controlar molt bé exactament tot el que feia i va tocar bastantes tecles, en el sentit que deies tu, que va escriure de moltes maneres diferents. Tampoc tantes, potser hauria estat una exageració, però almenys a mi em sembla que n'hi ha quatre. I el que volia provar de fer era, d'una banda, exemplificar una mica aquestes quatre modalitats poètiques, per dir-ho així, de Foix, i després, posats a trobar algun fil argumental, fixar-nos també una mica en qüestions cronològiques que em sembla que valen la pena. Perquè tenim la idea que Foix, com que era vanguardista i com que era difícil i era un senyor amb un vocabulari riquíssim i tenia la dèria de tant en tant d'ocupar els temps verbals de manera que sembla que escrivia en català del segle XV, ens fa la sensació que era una mica tocaboires. I a mi em sembla que dels poetes catalans del segle XX que van viure la part central del segle, almenys la república i la postguerra, no n'hi ha cap que parli tant de la realitat circumdant, en termes de realitat col·lectiva, no solament de realitat individual, com Foix. És a dir, no és evidentment un poeta social, per sort, però és el poeta que més s'hi assembla dels que hem tingut. Les modalitats de Foix ens les sabem tots. Ja Foix fa poemes que semblen poemes d'avantguarda, fa poemes en prosa, que al començament també semblen molt d'avantguarda i com a mesura que en va fent cada vegada semblen menys d'avantguarda i més altres coses, però conserven molt la unicitat perquè hi ha recurrència de temes, etc. Tot el que és el llarg projecte, el projecte més llarg poètic que va mantenir Foix tota la seva vida creativa, que és el diari 1918, que són aquestes 208 o 210 proses publicades en 5 o 6 llibres diferents. Hi ha una evolució, però hi ha temes recurrents. Exemplifico només això perquè veieu què vull dir. Els llibres en vers de Foix, els en vers, són tots publicats a la postguerra, començant per Sol i de Dol, després les Herberals Onegues, un general i un cap d'any, després des d'aquests llibres al Calaix de Baix, perdó, m'he deixat les claus. I després, al final, encara hi ha un grup de poemes que no tenen llibre, però que són també canònics, perquè ell els va introduir en un apartat de les obres completes dels anys 70. I aquests poemes, Foix té la dèria de més o menys datar-los. Però el poema datat més antic de Foix
És un poema del febrer de l'any 18, que no és atzarós que sigui l'any del dia 1918, que és un poema dedicat a Joan Miró. El poema aquest dedicat a Joan Miró no el llegiré sencer perquè ens hi perdríem, però sí que m'interessa que llegim el començament. El poema es diu Joan Miró i comença així. Parpellegen ulls clars al clar de les espigues. Em costa de passar pel bosc amb una imatge policroma als braços. La maregassa inunda de vermells les remotes filasses. Les esponges rastregen el pas oratjós de les oliveteres. Els navilis encallen el sec dels museus. Arribaran a vos, Miró. Molts us acostaran, Miró. Port de nautes, polígams i d'ensugats gallòfols, d'enviolats floralers i ginebrins bragasses, de falsos pirineus amb pebre a les cartelles, de lletrats filipins i fallons criticastres. Tothom refusarà set. El do de la invectiva, text que ha llegit en Jordi també, li desplegava molt. La invectiva ben entesa és aquesta, em sembla, vaja, almenys els exemples de Puig, que són nombrosos. El truc, per dir-ho així, sempre és el mateix, que és fa servir termes descriptius, no una mica metafòrics, una mica figurats, no directes, però que són realment descriptius i, en canvi, sonen com si fossin insults. El que m'interessava era això de em costa de passar pel bosc amb una imatge policroma als braços, que és el segon vers d'aquest poema. I el penúltim llibre del diari 1918, que és Darrer Comunicat, que va sortir l'any 70 i és un d'aquests de les sortides que ens comprava i ens assemblava que no teníem res. Conté un petit poema en prosa que diu Déu de cara al mar, que diu així. Havíem sentit fressa de passos darrere nostra i de fulla seca petjada per algú que caminava fatigat i abraçat a la vegada. Era el pintor Joan Miró que ens volia aconseguir. Duia una imatge policroma del Sagrat Cor a cada braç de bastant de pes. Ens va dir que cercava Déu i que s'havia hagut de contentar amb una aproximació. Un de la colla, un que sempre es deixa el tapaboques al penjador dels cafès, és a dir, un xerramec aquí també hi ha aquí, callant. Un de la colla, un que sempre es deixa el tapaboques al penjador dels cafès, li va respondre que Déu, fort i etern, principi i fi de tot, geòmetre de l'absolut, omnipresent, el trobaria a totes hores i a tots països, de cara a mar, assegut, pacient i misericordiós, amb els vells i els jubilats, al banc del sinofós. Bé, és evident que la imatge... Bé, el poema ja... Això de la pena documental que ja... És per divertir-s'hi i està la mar de bé. Però és evident que la imatge de Joan Miró passejant pel bosc amb una imatge policroma als braços, que és una imatge plàstica molt contundent, a Foix el va acompanyar almenys des de l'any 18 fins a l'any 70. Si és que mai se'n va oblidar. Llegint Foix, moltes vegades tenim la sensació que hi ha això, que hi ha una colla d'imatges que l'acompanyen durant molts anys i la gran diferència entre segurament els primers poemes dels primers anys, almenys fins a la Guerra Civil, i els poemes dels últims anys, és que els primers anys tendeix més a donar les imatges soles o deslligades, o lligades de maneres menys narratives, menys faulesques, i els últims anys tendeix a construir, a partir d'aquestes imatges, construir més històries o explicar anècdotes que se'ns fan més diguem-ne, aparents. Per posar una mostra de cadascun dels, diguem, dels estils, bé, estils és una manera molt beneita de dir-ho. Foix comença amb els versos de Foix, fora d'aquests poemes primerencs publicats només en revistes, en llibre. Comença amb sonets que tenen una dicció, a més a més, molt peculiar i arcaïtzant. Després segueix amb els poemes de les Irreals Omegues, que són aquests poemes que tenen uns títols molt llargs en prosa i que estan fets amb vers normalment més llarg, normalment desplegant una història amb molta imatgeria i sobretot organitzats en estrofes, amb estrofes i ritornellos, diguem, mètrics, que no són canòniques, però que Foix se les va inventant i les va fent, i són poemes que tenen un aire, diguem, bastant barroc. I després hi ha tot una altra línia de poesia en vers que Foix toca molt, que és la de la cançó popular.
Potser podríem començar per aquest, que és el més fàcil, que és el de la cançó popular, el que se'ns enganxa més a l'orella de seguida. Podem sentir aquest que tots ens sabem que és l'espanyol? I que cinc anys més que Federico García Lorca. Vull dir que si hagués estat espanyol, hauria estat de la generació del 27. La generació del 27, que són els que ens feien estudiar a escola, ja apreníem d'allà de petitets, no sé si ara encara s'aprèn, però abans apreníem que la reivindicació de Góngora en el centenari de l'any 27 i totes aquestes bromes, i la cosa, diguem-ne, més o menys, això potser ho vam aprendre més tard, era Neu Barroc, però de tornada a la cançó popular. I ens feien llegir molt García Lorca i recordava allò del Romancero Gitano i la revisitació, diguem, entre cometes, avantguardista de formes populars. Bé, de fet, el que fa Foix és el mateix, vaja, el mateix, és una cosa que s'hi sembla molt, el que passa és que les formes populars i l'imaginari no són els d'Andalusia, sinó que són els d'aquí. Però lliga bastant amb el que es fa al mateix temps, no solament a... Bé, posar l'exemple de García Lorca ja en podríem posar de tants altres llocs. El poema és de l'any 39. Jo estic d'altres on i estar. Hi ha un pany de mar al vol i un tros de cel escalonat. Un ocell fa un giravol i treu l'any que és una mà. El que és l'home empinat és un home que deixes. És com un bon trai o som. Jo estic d'altres on i estar. És quan ric que em veig júric, o el braçal de sota vella. Em vesteixo com un llibre i em panto com es obrera. I entre minet i garrit planto la meva bandera. Amb una agulla cellera, mato un monstre que no dic. És quan ric que em veig juri o la sal de ser bé. És quan volto que hi veig por, oi d'una dolça medicina. Amb perles a cada mà, visc el cor d'una peixina. Som la font del covellà, i un jas de la salvenja. O la lluna que s'afina, amb morir de negrina. És quan volto que hi veig por, oi d'una dolça medicina. Ara no l'hem sentit gaire bé, perquè la gravació és el que és, però suposo que tots el recordeu. El poema és una cançó, no és ni més ni menys que una cançó, i s'organitza en tres estrofes, i cadascuna d'aquestes estrofes comença amb una frase que és semblant, és quan plou que ballo sol, és quan ric que em veig a pic, és quan dormo i veig clar. I el sentit de les frases o de la imatgeria no pot ser més clar, i al mateix temps és difícil de... És difícil. No té una traducció immediata, per sort, en termes de realitat beneita. És quan plou que ballo sol vestit d'algues or i escata, hi ha un pany de mar al revol i un tros de cel escarlata, un ocell fa un giravol i treu branques una mata, el caçarot del pirat és un ample girassol, és quan plou que ballo sol vestit d'algues or i escata. Aquí hi ha un... És a dir, ell plou i ell balla sol i està descrivint-nos trossets de paisatge amb els quals sembla que no hi té res a veure. Segona estrofa, una altra modalitat imaginativa. És quan ric que em veig a pic el bassal de sota l'era. Aquesta és punyetera, vaja punyetera. Vull dir que ens fa riure, vol fer-nos riure. Em vesteixo d'home antic i empaito la masovera i entre pineda i garric planto la meva bandera. Amb una agulla sequera mato el monstre que no dic. Ja l'entenem, el que fa amb l'agulla sequera i la masovera. És quan ric que em veig a pic el bassal de sota l'era. I la tercera estrofa és quan dormo que veig clar foll d'una dolça metzina amb perles a cada mà. Sembla un elogi, diguem, de la vida somniosa que li permet de transformar-se en una bèstia marina. Visca el cor d'una petxina, amb perles a cada mà, visca el cor d'una petxina, és un animal marí. Sol a font del comellà, és l'aigua que alimenta una font que hi ha en un comellà, i el jaç de la salvatgina, per tant també és herba de prat, o la lluna que s'afina, fins i tot és un astre, en morir carent enllà. És quan dormo i veig clar, foll d'una dolça metzina. Bé, és evident que és en el joc d'imaginacions successives del poema on hi ha la gràcia i la cantarella i la potència enorme que té un poema com aquest. Naturalment el fet que hi hagi aquesta participació del somni no és pas casual, perquè el somni de les imatges oníriques, en aquest cas concret sí que és somni segur, perquè ho dius quan dormo i veig clar, per tant, si està dormint és que està somiant. Foix és
el poeta de la imatgeria onírica per excel·lència, tot el que explica moltes vegades ens ho hem de traduir necessàriament en termes de somni, el que hem de tenir present, això ens ha passat a molts poetes, però em sembla que el cas de Foix és especialment negatiu. Perquè pobre home es va passar la vida dient exactament el que era, el que volia fer ell i ningú li feia mai cas. Vull dir, tothom estava enganyat a dir que era surrealista i estrany i que no se l'entenia, i ell deia, no, escolta, bé, jo del que parlo és del que veig. Quan va fer la primera recopilació de poesia completa, de les obres poètiques de Nauta de l'any 64, i van deposar el que l'editor d'aleshores en deia el pròleg de l'autor, que és la lletra de Clara Subirós, i en aquesta lletra, en aquesta carta, li diu a la Clara Subirós en qüestió: tu, quan llegeixes, vas de dret a cercar el sentit del que diuen o tenen la intenció de dir els escriptors. Si em llegeixes a mi, i temo que t'hi penses com qui vol contra mi el semàfor, recorda sempre que sóc un testimoni del que conto i que el real del qual parteixo i del qual visc, amb cremós a les entranyes, com saps, i l'irreal que tu et penses descobrir-hi, són el mateix. Bé, això està dit... No és dit perquè sí, és perquè és exactament tal com està feta la poesia de Foix. Ara aquí, deixeu-me dir només de passada que aquesta broma... Foix és molt divertit, fa molta gràcia, és una virtut que té. Vull dir que hi ha poetes que ens semblen molt bons i els trobem boníssims i al mateix temps ens avorreixen. I està bé, no passa res, és a dir, avorrir-se és molt sap. Foix és impossible avorrir-se, em sembla. Si em deixes a mi, i temo que t'hi penses com qui vol contra el semàfor, aquesta és una brometa, però al mateix temps és un joc que està fent constantment Foix, que és el joc d'introduir elements de vida quotidiana moderna, és a dir, jugant amb temporalitats diferents. T'agafa per un lloc i sembla que t'estigui portant al mig del segle XX, i t'agafa un altre lloc i les tropes d'avui sembla que estiguis al segle XV. Això, per exemple, en els sonets de Sol i de Dol, que ja no són aquesta... Bé, la forma popular que deia, aquesta del... És quan dono pivets clar, naturalment és la forma de la immensa majoria dels Nadals, però no s'acaba aquí. De fet, ja hi havia poemes anteriors, com aquest, que és anterior als Nadals, i n'hi ha algun altre dels anys 40, també. I després hi ha una cosa que és el Foix, diguem, accidental, o el Foix menor, o el Foix deuterocanònic, diríem en termes savis, perquè no es va arribar a publicar ell mateix i no es va recollir, no va pensar que hagués de formar part de la seva poesia completa. Però que són, per exemple, les cròniques d'estiu, que les va recollir la Margarida en aquest volumet que es diu... Bé, un volumet, un mot, en versos de vacances. Això són poemes d'estiu dels anys 60, són cròniques, explicant el que passa a l'estiu al Port de la Selva. I xerrant amb aquest i xerrant amb l'altre. Per exemple, ja us en llegeixo un, perquè ja n'hi som, és molt divertit. El primer és una carta que deu ser de l'any 56, de l'any 55, que li escriu a l'Albert Manin, des del Port de la Selva, en un moment en què han organitzat a Can Toni Gros un homenatge a Josep Sebastià Pons, i li han convidat amb ell i amb uns quants més, i aleshores li explica això a l'Albert Manin, i fa molta gràcia com judica els mèrits dels que hi han d'intervenir. És vell tocant a mar i gall quan un es lleva, desensonyat i clar, de rebre lletra teva. Perdó, ara m'he d'interrompre per fer un parèntesi. Quan he anat aquí, això de les cartes en vers, no pensava en aquest primer poema, que no té aquesta forma de romancet o de balada o del que sigui popular que tenen molts altres. La cantarella més típica d'aquestes cròniques, que recorda més el des quan dormo i veig clar, seria per exemple aquest que diu: no ho dic per mort de la rima, ni per fer el vesc més rodó, ni fer contenta la quima, la dona del pescador, però el port, noi, com s'anima, de cotxe, moto i moto. Aquesta mena de versos hi tenia una gran facilitat. Aquests altres versos que llegeixo ara són més neoclàssics, per dir-ho així, però vaja. És vell tocant a mar i gall quan un es lleva desensonyat i clar, de rebre lletra teva,
escrit en llatí pur i en deix de poliol, llatí pur vol dir en català mar, ja s'entén. Escrit en llatí pur i en deix de poliol, el 22 d'enguany, el mes de juliol, des d'un mas ignorat, vol dir, deu escriure des del mas Segimon, que és on estaven els Manent, però ignorat vol dir que fos no hi havia anat. Des d'un mas ignorat, el qui, ran de frontera, el qui és el subjecte de quan un es lleva el que rep la lletra és foix, ran de frontera, el port de la selva, oblida el bosc i el camp i l'era i la cacera, i amb samarra d'estiu i un tros de pantalons flanqueja els semideus a l'ombra dels tritons. L'he rebut a Cidal en envelop d'estrassa, amb fresquívols menjars i dolls de paperassa, un fabre renovat i un reguitzell de pots de fruits, confits i mel, i un plec d'espardenyots que em van d'anar més bé quan el Deler m'afanya per pujar al monestir i córrer a la muntanya. Aquest reguitzell de pots de fruits, confits i mel naturalment devia venir de la botiga, que després també surt a la carn. Diu, un envelop de fil i cartonatges bons em conviden a gesta amb el poeta Pons. Tot de gent barrejats perquè van a Cantoni, en Trueta, en Cruset, una Rosa la Baronia, mossèn Pere Rigot, i no ho veig gaire clar, els senyors Llor, Miquel, Vicenç i Josep Pla. M'hauria plegut més, a un altre no ho diria, una idea més clara del que és la jerarquia. Puix que en Manent i en Foix, d'aquest rossellonès de la pàtria total i del llenguatge omès, n'han dit i n'han escrit amb sentiment de raça, fa més anys i amb més gruix que ells i l'orell rebassa, i ningú no pot dir que em manca la raó, que més mèrits que tots té el vell López Picó. Em plau d'ésser i és just, i es queixa perquè no, ell hauria de ser primera fila i no hi acaba de ser, i hi hauria López Picó i en Manent. Em plau d'ésser i és just, amb tal gentil recés, on anirem plegats amb en Tomàs Garcés, recollirem en Pons o Aïllanós a Figueres, i tantos sortirem entre plots i passeres per arribar, etc. Hi ha una cosa aquí maca, que és quan vegem abans, eh? De la pàtria total i del llenguatge omès. La pàtria total, naturalment aquí sembla que estigui dient els Països Catalans, perquè rossellonès i d'allò, però em sembla que en el cap de Foix la pàtria total anava més enllà, eh? I incluïa Toscana i Sicília fins i tot, eh? I una part important de França, és el territori, vaja, genuí de la Romània. I del llenguatge omès és aquestes maneres foixianes de recordar que el català estava perseguit, gairebé, en aquest cas, prohibit. Bé, ara vaig als sonets. Dèiem això de la lletra Clara Subirós, que hi surt aquesta cosa del cotxe, que Foix fa molt aquesta barreja de coses antigues i modernes. Hi ha un dels sonets de la segona part de Sol i de Dol, ja sabeu que són 70 sonets, que comença dient, com el pilot quan força els governalls, que força els governalls. Això en un sonet que comença amb una comparativa, com? A més és un vers 4-6, eh? Com el pilot quan força... És impossible que no et vingui, ja us hi es marca el cap de seguit. Aleshores, el segon poema d'Ozi es marca i surt el patró que té la nau en platja i no sé què, per tant, de seguida, però alerta, perquè Foix està parlant del pilot d'un avió. Com el pilot que força els governalls quan ix del Prat, el Prat de Llobregat, s'enlaire en els avions, com el pilot que força els governalls quan ix del Prat i per salvar un pollanc arrisca i incerta el vol i entorça un branc tempa el país, ell que menysprea els falls. Això és preciós. Un fall és un penya-segat, o una escletxa entre dues roques, però vaja. I no és que el pilot li facin pols penya-segats, el que li fa por és caure. Bé, que aquí hi ha una mena de sinècdoca, que és molt típica de Foix, de fer servir una paraula amb un valor molt precís, però fer-la servir amb un valor translatici. I després hi ha aquesta altra cosa, que de fet és el tema del poema, que és... Ell s'imagina un pilot que amb l'ala veu que està a punt de fregar un pollancre i pensa potser li trencaré una branca i estaré fent un torc al país, perquè el pollancre és del país. Segona estrofa. Com en mar gros i fosc cerca els tremalls el vigorós pescaire i pel barranc febrós i nu desafia el calanc i salva aquell si encara ferma els ratlls. Aquí és d'aquests llocs que has d'anar al Covemoll i et diverteixes molt, perquè si busques calanc,
diu, l'exemple que posa és Foix. Això passa unes quantes vegades. Hi ha unes quantes paraules que són només... Aquesta és molt fàcil perquè calanca sí que és paraula comuna, que una cala petita, eh? Un raconet, però vaja, la forma calanc només l'ha escrit de Foix, o només l'havia escrit de Foix en el moment que van redactar el comemor. Bé, com el vigorós pescaire, ja entenem que el mariner, el pescador, que de nit en mar gros i fosc surt a buscar les xarxes, els tremalls són aquesta mena de xarxa triple, i desafia el calanc, no és que estigui desafiant a la cala, sinó que desafia el risc que algun àngel l'estimbi contra el barranc o contra el calanc, i salva aquells, els tremalls, i encara fer-me els ranys, que és una altra mena de xarxa, la xarxa circular, i aquí no ho diu explícitament, però també s'entén que, com en la primera estrofa, el pilot de l'avió no ha salvat, diguem, la branca del pollastre fent un favor al país, el pescador que assegura la pesca també està treballant per la col·lectivitat. Diu, com el pilot, com en Maragros el pescaire, ara arribem als tercets, entre la gent, on naturalment, això és l'estructura clàssica del sonet d'aquesta mena, d'un joc excepcional que se'n pot dir, que és tots els altres fan aquestes coses i jo, en canvi, faig aquesta altra. Aquí s'hi està igualant. De la mateixa manera que aquells dos pensen en el país, jo, entre la gent on l'estudi reclòs, en nit d'esglai o en verdejant solar, tant si és de nit com si és de dia, tant si és a fora com si és tancat a casa, per tots de l'esc, i sense plany ni clos, jo salt barranc i branc, torrent i clos, i el bo i el mal em doni a llarg la mà. No tem la mort, si a d'altri calen flors. És a dir, jo també treballo per la comunitat. Bé, com que l'he llegit interrompent-me per fer clares unes quantes coses, si em permeteu ho llegeixo sencer. Tots els sonets de sol i de dol són una meravella. Vaja, tots n'hi ha que ens agraden més i n'hi ha que ens agraden menys. Però tots tenen una capacitat de convicció o una força de fascinació que em sembla que com a mínim és doble o triple. Per un cantó hi ha aquest prodigi de la llengua de Foix, que és una delícia, sempre, però després hi ha aquesta cosa del lligam, per dir-ho així, entre la imatgeria i l'argument intel·lectual, per dir-ho així, el pensament que hi ha al darrere, que sempre és fortíssim. Com el pilot que força els governalls quan és del prat i per salvar un pollant arrisca incert el vol i entorça un branc temp pel país, ell que menysprea els falls, com en mar gros i fosc cerca els tremalls el vigorós pescaire i pel barranc febrós i nu desafia el calant i salva aquells i encara ferma els ralls, entre la gent o en l'estudi reclòs, en nit d'esglai o en verdejant solar, per tots de l'esc i sense plany ni plors, jo salt barranc i branc, torrent i clos, i el bo i el mal em don i allarg la mà. No tem la mort si a dalt hi calen flors. És una meravella, no? Dintre dels... Dintre el món, o els mons en què ens fica la poesia de Sol i de Dol, hi ha un dels mons que és molt dels anys 30, em sembla, de la ratlla de la Guerra Civil o dels primers 40 inclús, que és els de reflexió sobre un dels temes que surten des del concepte, que és un tema filosòfic, és la contraposició entre món ideal i món material, entre pensament abstracte i vida concreta, que Fuso viu com una... Vaja, sí, com un problema, una de les qüestions que afecten la seva vida, va al món i ha de pensar si allò és la idea o és el... I això hi ve un moment que Foix ho aplica a la relació amorosa. I són uns poemes que tenen molta força, em sembla, molta gràcia, a banda que, com sempre, estan molt ben fets. Us en llegeixo un, que és el primer de Qui acuesta que ven quan jo em la mira, que em sembla que és
és un poema que és molt explícit en els termes en què es planteja i al mateix temps és molt, molt espectacular en la capacitat que té de plantejar un fet concret, que és la incapacitat de satisfer una relació amorosa sexual en un moment determinat, i plantejar-ho com un tema filosòfic. Diu així, diu, entre els morats i l'ocre, en carrer clos, a sol morent, és a dir, ja entenem, que és l'hora de la posta, entre els morats i l'ocre, en carrer clos, a sol morent, arribes tu, llunyana. Calla l'ocell, la font i la campana, i al teu petjar hi ha un deferir de flors. Faré el mateix que abans, comento una mica i després ja el llegiré sencer. Això és trampa perquè us estic venent no tot la meva interpretació d'entrada, però no m'heu concedit el dret de fer-ho, però no ho faig. És un dia al vespre i ella arriba, i quan ella arriba el món s'apaga, queda quiet i només hi és ella. Calla l'ocell, la font i la campana, i el teu petjar fins i tot les flors defalleixen. Segona estrofa. De pedra els ulls i el cor veire de plors, és a dir, els ulls secs i el cor moll de calç de ple de llàgrimes, sou el transeunt sense arma ni cabana, sóc algú que va sense refugi ni una arma per lluitar, i no sóc ni un cavaller ni un pastor, embaratats a la més alta plana, i aquesta més alta plana hi ha tres majúscules, la M, la A i la P, la més alta plana ja entenem que vol dir d'allà dalt, però allò d'allà dalt que no és, aquí no és el cel dels catòlics, i és un cel que hi surt molt en la poesia de Foix, perquè ell ho era, de catòlic, sinó, em sembla que és una translació del que vulgarment en diríem algú que té el cap als núvols, és a dir, en realitat ho he dit malament. Està pensant en termes platònics, la més alta plana és el món de les idees. Embaratats a la més alta plana, del món novell, el singular reclòs. L'únic que està exclòs del tenir tractes amb el món nou, amb la materialització quotidiana del món ideal. L'únic que viu només en el món de les idees. Tercers. M'exalta el plet, més l'angoixa m'atura en l'abismal moment. Tu, indolent, sense demà ni enllà, del tot captura, rael i flor d'incorrupta natura, forma uniforme amb semença de ment, ets en ma carn l'immutable present. M'exalta el plet, m'excito, més l'angoixa m'atura en l'abismal moment, ja ho entenem. Però es parla d'ella. Tu, indolent, te'n despreocupes, sense demà ni enllà, és a dir, com si estiguessis abstreta de lloc i temps, és a dir, com si fossis la idea i no la dona real, la meva idea de dona ideal, captura del tot, que t'has convertit en presonera del tot del món de les idees, i has deixat de ser tu mateixa, no tens només existència com a idea, per mi. Per tant, ets rael i flor d'incorrupta natura, és a dir, tant des de l'arrel que et nodreix com la flor que et corona per dalt, és a dir, tota la teva forma, per dir-ho així. És de naturalesa incorrupta, per tant, està fora del temps, la veig en abstracte. Forma uniforme amb semença de ment, és un vers d'aquests que quan el llegíem les primeres vegades quedava al cap i el somiaves a la nit. Però vaja, ets en ma carn l'immutable present. Aquí hi ha estàs fora del temps, per tant, ets el present immutable, ets la idea de la bellesa, de l'amor, del que sigui, pum, i et tinc aquí. I en lloc de dir ho ets en mon cap, ho ets en ma carn, perquè ell ho viu així. És a dir, que en realitat és la vivència d'una situació tremendament idealitzada, platònica. Bé, torno a fer el mateix d'abans, us el llegeixo seguit. Entre els morats i l'ocre, en carrer clos, a sol morent arribes tu, llunyana. Calla l'ocell, la font i la campana, i al teu petjar hi ha un deferir de flors. De pedra als ulls i el cor veire de plors, sol transeunt sense arma ni cabana, embaratats a la més alta plana, del món novell, el singular reclòs. M'exalta el plec, més l'angoixa m'atura en l'abismal moment. Tu, indolent, sense demà ni enllà, del tot captura, rael i flor d'incorrupta natura, forma uniforme amb semença de ment,
ets Sant Macarn, l'immutable present. Bé, al mateix temps que l'home que era capaç de potència aquestes coses, de separar-se de la realitat cap al món de les idees, al mateix temps és algú que és capaç d'escriure poemes com un altre que ens sabem tots. En el poema inacabat de Gabriel Ferreter, quan Gabriel Ferreter l'any 62 intenta explicar-li a una noia que té 20 anys menys que ella, que ell, perdó, i que per tant no ha viscut els anys 40, perquè va néixer l'any 40, per tant no coneix exactament com era. I li vol dir com eren aquells anys de la seva joventut, li diu l'atmosfera de la desena, te la diu molt bé bé, te la diu molt bé el poema primer d'on he deixat les claus. El poema primer d'on he deixat les claus és una cançoneta d'aquestes, que ens la fèiem tots. Vaig arribar en aquell poble, tothom me saludava i jo no coneixia ningú. Quan anava a llegir un dels meus versos, el dimoni amagat darrere un arbre em va cridar sarcàstic i em va omplir les mans de retalls de diaris. D'això, una altra cosa que s'ha de fer sempre és prendre-s'ho molt seriosament. Diu que el poema parla d'això, del títol. El títol no és una bestiesa que fos ja fet per fer una gracieta, sinó que és exactament l'argument del poema. Com se diu aquest poble amb flors al campanar i un riu amb arbres foscos, on he deixat les claus? Tothom me diu bon dia, jo vaig mig despullat. N'hi ha que s'agenollen, l'altre em dona la mà. Com me dic, els pregunto, em miro al peu descalç. A l'ombra d'una bota clareix un toll de sang. El vaquer em deixa un llibre, em veig en un vitrall, porto la barba llarga. Què he fet del davantal? Una cosa curiosa en Foix és que els barbuts li fan molta ràbia. El de la barba, perdona, Josep Maria, el de la barba és el que s'amaga, el que... Anem a la poesia de Foix, eh? És el que s'amaga, el que es disfressa, el que... De vegades és el sindicalista, eh? Vull dir que té però quan Foix està a disgust amb si mateix, s'imagina en barra, eh? Això li passa des de quatre vegades. Que gent que hi ha a la plaça em deuen esperar. Jo que els llegeixo els versos, tots riuen i se'n van. El bisbe em condecora, ja els músics han plegat. Voldria tornar a casa, però no en sé els topants. Si una noia em besava, de quin ofici faig? Ara tanquen les portes, qui sap on és l'hostal? En un tros de diari rumbeix el meu retrat. Els arbres de la plaça em fan adeu-siau. Què diuen per la ràdio? Tinc fred, tinc por, tinc fam. Li compraré un rellotge. Quin dia deu fer el sant? Me'n vaig a la Font Vella. N'han arrencat els bancs. Ara veig el diable que m'espera al tombant. Bé, la història és la que explica en el títol, però també s'entén el que deia Ferreter, que s'està descrivint molt bé l'ambient de desesperació i de pèrdua de sentit de la vida col·lectiva en un poble, tal com se l'imaginen aquí, als anys 40. L'any 36 va escriure un poema que és molt maco llegir-lo, que ja sobta molt quan te'l trobes a la revista Ariel, ja sobta molt. Vull dir, és que és tan bo que al mig de cà em fa molt de gràcia. Vaja, és molt important. És un poema del setembre del 36, i també és un poema que em sembla que dona molt bé, és a dir, que demostra això que em volia dir, que és que Foix és un poeta atentíssim als fets col·lectius. A l'entrada d'una estació subterrània, lligat de mans i peus per duaners barbosos, les barbes, vaig veure com la Marta se n'anava en un tren fronterer, li volia somriure, però un milicià policèfal se'n va endur amb els seus i va calar foc al bosc. Això és l'estructura d'un somni, explica una història que és... Quan en aquestes històries jo dic somni, potser imaginava i que no sigui somniada, però el lligam entre escenes passa molt això que passa en els somnis, ens passa tot això. En un somni l'habitació primer té aquesta forma i després canvia de forma i tu mateix pots canviar de mesura o del que sigui i estàs amb algú que estàs parlant i en sec en lloc de ser dintre l'habitació estàs al mig del camp i no saps com has passat d'un lloc a l'altre. El somni fa aquests salts. Foix fa també això. El poema diu... Escales de cristall a l'andana solar, on passen trens de llum cap a platges obertes, entre murs transparents i coralls fermentosos, i ocelles d'ull clarós
embrugiment de brancs. Ets tu, blanc en el blanc d'aquesta alba insular, líquid l'esguard, atent a músiques innates, que escrius a déus humits a la foresta dels vidres, amb semença de nit per un somni d'esclòs? Te'n vas enllà del goig, el ribatge encantat amb gegants embriacs a l'espluga gatosa i falcons dissecats a les roques senyades, a un mar petjat pels déus en els nocturns furtius. No puc heure't dormint, orb de llum midament, vestit com un infant, sense veu ni bagatge, entre tràmecs guardat per hostalers biformes. Els passaports són vells i sangosos els cors. T'emportes puig i rius i els estanys estel·lars i fons amb bagelius en profundes balises. Un guaita tenebrós des del serrat en flames em crida amb noms estranys i em fa que no amb les mans. Onegen fora mur banderes esquinçades. Bé, és evident que bé, hi ha el somni, però en el somni ella se'n va travessant la frontera, per tant, a fora, a l'exili, o ara diríem, l'exili com que el tenim tots molt present, ens ve de seguida, però segurament, quan aquest, vaja, segur, quan aquest poema es va publicar també, el poema és del setembre del 36, per tant, ja portem uns quants mesos de guerra, i aquesta noia que se'n va, aquesta Marta, s'emporta amb ella fuig i rius, i els estats estel·lans, i fons, amb bagelius, amb profundes folis, és a dir, el paisatge, el món, la vida possible, la vida real, o la vida somiada, encara que la vida potencial, almenys, se l'endú, mentre un guaita tenebrós, que és el milicià policia fol del títol, des del serrat en flames, perquè ha calat foc al bosc, el crida amb noms estranys, noms que no... que ell no es pot reconèixer i li fa que no amb les mans. I acaba amb aquest vers contundentíssim, aquesta imatge tan nova, onegen fora mur, banderes esquinçades. Em sembla que aquí la derrota, la premonició de la imminència de la derrota col·lectiva està molt ben explicada. A les irreals omegues, que continuen sent aquesta mena de poemes amb aquesta mena de títols i amb estructures estròfiques més o menys empescades per Foix, amb versos més llargs, etc. N'hi ha molts de poemes, n'hi ha uns quants, doncs, un llibre molt curt. Però potser el més, per mi, més contundent és el poema 6, que és que... bé, no em vull resistir a la temptació de dir-ho. És el títol, per tant, la història del poema, diu... Baixava de coll formica el brull i en essa... llegeixo ja quan era. Baixava de coll formica el brull i en essa prop de la vorera em van aturar els cíclops. Volia fugir, però bruixant en mà em van forçar a mirar com ensecaven llibres i més llibres meus, impresos i inèdits, pergamins dels avantpassats sostrets al rector dels torrents de Lladús i manifests aversius, El meu cos follava com un faig, i un ull desclòs als brulls del front em va fer veure, caigosa i transparent, la meva pròpia irrealitat. Ell va baixant pel Montseny, el formit del brull, i quan arriba a prop d'una morera, els cíclops l'aturen. Els cíclops són els gegants d'un sol ull, que evidentment són adversos, vull dir que són enemics, no són els enemics. No són enemics. Volia fugir, però burxant en mà, amb un bastó com una punxa, com si fos bestiar, em van forçar a mirar com ensecaven llibres i més llibres meus, impresos inèdits, pergamins dels avantpassats sostrets al rector dels torrents de Lladós i manifests aversius, és a dir, l'aversió és el capgirament, no? Les gires del parpella, això és una aversió. Evidentment, tots entenem que vol dir, o que lliga, o que ens aboca manifests subversius, quan en realitat diu aversius, sempre fa... prova de no ser massa directa en el llenguatge per no caure en... O sigui, per tenir sempre alerta la nostra atenció, l'atenció emotiva de la llengua. El meu cos follava com un faig, i l'ull desclòs els brulls del front, se li desclou un ús pels... Hi ha la broma aquesta, baixava del brull, topònim, i els brulls són els primers brots de les plantes de cereals, eh? Per tant, els brulls del front, per aquí dalt,
se li desclou un ull. Per tant, ell s'està convertint en cíclope, en el somni. I a través d'aquest ull veu la seva pròpia realitat. Bé, aquest és l'esquema de la història. I sobre aquest esquema estan fet, hi ha una colla d'estrofes en què que estan dividides amb uns punts suspensius sempre en dues meitats. La primera meitat són una colla de coses que és, diguem-ne, positiu de veure, i la segona meitat coses que no són tan positives de veure. I després hi ha dos versos, diguem, de comentari cadascuna de les tres estrofes. Mirar els ocells com els nois, i la boira pel torrentol amb caramells de molsa, i cap al tard, quan les mosses tardanes cullen un llols i persignat les herbes i els glans d'embruix al serrat, o a mitjaire, darrere els faigs, allà on la nit odola, els traginers encorbats i somnàmbuls, durs i arreluts entre els coscolls aigrívols, com omplen bucs carboners i les sitges parpellejants, amb llibres nous, diaris, codis i fulls clandestins i escriptures que firmo jo amb irreals omegues. És vell i trist, per qui Nat Frank és cert. Nit de vets de l'Iran, nit col·lectiva. Trobar el pastor i els seus bous vora els marges, dòcils i purs i la mirada gerda, amb neu als pics al fons de les pupil·les i prats rosats amb fontanelles clares, i cor feliç i ple a dar-li el bon dia, i us diu qui és, carranc i fill de bruixa, nat als molins i dels carlins hostatge quan Sarmentós somiava amb els tròpics? O de Puigmals a Puigmals anacrònics, veure passar damunt acers eteris els trens de foc amb rabassa i remenses fendint gebrats la fressa dels silencis? És gai i trist pels qui funyen els glaços emmurellats a les fleques alpines. Sentir com plou per al foc i les aigües vidres avall de la tardor boscana que esbossen cors amb anagrames rústics regalimants de les mans que us acotxen. I el vent joiós amb campanes sardanes, himnes flairans i flòrides pregueres d'un aire cel amb vilatans alífers i déus dorments als corolls de les bromes. O escoltar el plany del qui feixa la llenya al bosc de Fès, del caçador que empaita sent l'ai ocell i el del castell el blasma, perquè el de tots és seu, verges i astres? És dolç i trist pel qui feixuc de roses lleva el pugó del pi de les tres branques. Aquest és evident que és un poema que és moltes coses, però una de les moltes coses que és un poema, diguem-ne, cívic o polític. Amb detalls que és evident que parla del país, que parla de la qualitat, que cada estrofa hi ha aquesta primera part que descriu coses que són agradables de la vida de sempre, que continua sent com sempre, i una segona part que descriu les coses funestes del moment. La primera estrofa, els traginers encorbats i somnàmbuls, els arreluts, els que omplen bucs, carboners i les sitges, etc., els que treballen d'això. A la segona estrofa, veure passar els trens amb pagesos i collites, amb rabassa i remenses, fan dins llaurat la fressa dels silencis, que han de marxar perquè no... aquí no poden fer-hi la vida que feien. I a la tercera part, a la tercera estrofa, perdó, una cosa que és encara més profund, que em fos sortir unes quantes vegades, que és aquesta... la sensació que el país és, vaja, la idea que el país és de tots i que el fet que hi hagi algú que se l'apropiï i se'l faci seu i faci que una part del país el que li surt dels nassos és un atemptat contra la comunitat. O escoltar el pany del qui feixa la llenya, el que fa feixos de llenya, el bosc prohibit, algú que per guanyar-se la vida fa feixos de llenya, el cull de la llenya que és de tothom. El caçador que empaita sent l'ai ocell i el del castell, l'amo del bosc i del... hi ha el caçador i el feixaire, el blasma, perquè el de tots és seu, verges i astres. Aquest aspecte de la poesia de Foix més, diguem-ne, per dir-ho així, social, col·lectiu, en els anys 60 adopta una forma molt precisa de queixa recurrent, vaja, de queixa. Ja veiem que fos no es queixa, simplement ens plantifica al davant les realitats. L'espoli del país, entre altres coses, per part del turisme, de l'urbanisme exacerbat de la gent de ciutat.
i hi ha un dels poemes que en parlen més obertament i que volia llegir per acabar això, per acabar aquest, vull dir, ara acabarem, però encara queda un trosset de res, per acabar aquest tros de la poesia en vers, és un poema del Port de la Selva que parla justament de, això, dels excessos de la urbanització. Vaja, parla de moltes coses, però també parla d'això. Més, no és tant la protesta contra... De fet, aquest és un tema literari que Horaci ja l'estava, vull dir que és molt antic. Per tant, és un tema literari sòlid i no res que sigui estrany al pensament dels poetes, o que ho hagi de ser per naturalesa ni molt menys. Però en Foix lliga molt bé amb una de les seves preocupacions, que no ho hem vist perquè és la sòlida d'on està ple, que és la relació entre la vida que ens toca fer en les ciutats o en els pobles i la vida encara en contacte amb el món natural. El pla de les vinyes que mira el selva, el rost dels pujols que ombregen les platges, els carrers morts que tanquen les viles, una sola llegenda, es ven. I també a la ratlla del Serrat i dels Astres, on passarem nits i alba, solarica. El poema és com està adreçat a aquesta dona que es diu Solaica, i la historieta, vaja, es veu que hi ha al darrere, vaja, el poema està fet així, us ho dic només perquè ho veureu de seguida, però és que ell li va dient els llocs on han passat estones, volant que, mira, aquí que hi havíem cardat sota aquell pi, aquí que, bueno, vol dir-ho així, ja, aquí que havíem fet no sé què, aquí que havíem fet no sé quantos, mira què estan fent ara. Havíem fet camí, i els qui tornen de caça pel sot del bruc cremat, que acompanya senyit el senderó dels masos, parlaven alt d'ocells i fosques salvatgines, de trets mancats, quan tot just la becada, salvant torrents brossats més enllà de la gorga, rondava per l'illot, i era una altra ombra recer de les ombres. Ja els caçaires furtius, amb bufana i vinosos, amb rocs grossers, amollonen pinedes i l'espès alzinar al peu mateix del prat, on Soleil que em jurava d'ésser sola amb mi sol, en vasta solitud. Vèiem full clar, passat la torre vella que voreja el camí que porta la collada amb flocs de Sant Genís, els vinyaters feixucs i les amples carretes amb vairoses samals corulles de garnatxa, com baixaven jardans de les vinyes escasses amb feixes de mal pas, pel flanc boscós del munt mirall altiu. Però ve l'home astut, amb guanys sense trascada, i a folla pla i pujol, i les cales secretes, i afita el que és de tots, soleis i obagues, tocant els olivers on Soleil que em besava amb llunes per traspol, una nit de verins. Entràvem pel moll nou, quan arriben les barques que foregen prudents, tant tot pareix el dia entre els dos caps pressosos, en un mar de violes i de roses augustes, i hissen benolents treballs i xarxes. I els qui viuen del peix, amb botes d'aigua, toscs i forçuts aparien les caixes com blandassals vivents i trèmoles escates. En llurs cistells, les noies vincladisses es perden carrer endalt i la pau pressa l'aire. Però el qui tot ho ven arrabassa els fonolls, les sorres i les algues que feien de coixí quan Soleil que dormia. O terra de rivalls, quan els prudents s'estegen. Al final, no solament... Vull dir, no s'està de dir que no solament hi ha els brivalls, que són els que posen esvena tot arreu i es fan seu que arrabassen els colons, les sorres i les algues, sinó que hi ha també els altres que són, vaja que són, còmplices, els prudents que s'estegem mentre tot això passa. Bé, no sé si s'ha fet molt tard i si tinc ganes de xerrar. No, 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 ho dic perquè sé que m'agradaria atacar un moment la cosa de la prosa i fer-ho també sentint una altra vegada en Foix. Podem sentir un... Sí, si dius quin, no, sí, el número 4, que diu aixequeu penals. El 4, aixequeu penals. Sí, el primer llibre de Foix, Ortrudis, té un començament que és espectacular. Obres el llibre, quan ets a llegir, et trobes
l'any 27, això, eh? Diari 1918, fragments. Hem oferit en duel al teu amant, però perquè dus el vestit carmesí, te'n rius. I perquè amb la teva perfídia has substituït l'amant pel tramoista. Jo puniria la teva malifeta si el perruquer no hagués estat el teu còmplice en desfigurar-me grotescament la face. Un altre vell matí, però, em venjaré. El sostre ni serà com ara tan i tan baix, ni hi haurà pintats com ara tants d'ocells morts. Bé, ens podem imaginar que l'any 27 això, a una certa... Bé, que llegir hi estaven relativament poc acostumats i que hi havia una colla de gent i companys de generació de Foix i amics de Foix que devien ser més aviat reacis a una literatura d'aquesta mena. Però té una... Em sembla que també té una força molt i molt considerable. Aixequem de nou els uns murs del meu carrer. Tant que en sent venir ni la remor de les parts, ni el xisclavari de les ultimes. Fem que el meu carrer tingui ben just l'emplat de la meva passa. No fem obertures als murs i arrelleu del cim de les torratxes tantes de banderes i de gallardets. Doneu-me només el goig que, a trenc d'alma, del pas de l'ombra de la meva alada a mitjan, en resti el testimoni de la flor vermella, mercis a la bomba o d'una sabata esberlada, fundant en un doctor. Bé, no sé si s'ha sentit prou bé. Aixequeu ben alts els murs del meu carrer. Bé, algú que viu en un carrer, aquí al costat, de fet, i que diu... Les parets pugeu-les ben altes, eh? Tan alts que n'és a nit. Bé, el text tal com llegia Foix no és ben bé, i això passa molt en les gravacions de Foix, eh? Els textos editats tenen la forma que ell va donar el dia que corregia proves, diguem. Mentre que els textos que ell té al cap tenen la forma que tenien quan ell els va parir en el seu cap, eh? I de vegades hi ha discordances, eh? Aquí escriuen S i llegeixen C, que això mira podria ser, però escriu locomotrius i diu locomotores. Podria ser que en aquell moment està llegint un text, perquè hi ha un text corrupte, vaja, en què algun corrector havia corregit locomotrius en locomotores, que vol dir que era un corrector poc competent, eh? Si hagués estat competent i posats a fer el disbarat de corregir locomotrius en locomotores, també hauria corregit calanc en calanc, però com que calanc no ho sabia, el va fer. La gent no li va semblar tan estrany. Aixecau ben alts els murs del meu carrer, tan alts que deixa nit, no hi entri ni la remor de les fontanes, és a dir, ni els sorolls propis de la vida del món natural, les fonts, que diu fonts, per cert, en el tema, ni el xiscle agònic de les locomotrius, eh? Tampoc la vida tecnificada, la vida mecànica, la vida mecanitzada, la vida industrial. Eh? Els dos mons. Em vull aïllar de l'un i de l'altre. Feu que el meu carrer tingui tot just l'amplada de la meva passa, que no sigui més que jo sol, que sigui un món fet exactament a la mida de la meva individualitat exempta de tenir tractes amb el món. No feu obertures als murs, no fos cas que entrés la llum de fora, i arrieu del cim de les torratxes tantes de banderes i de gallardets, que no hi hagi signes de comunicació amb el món de fora. Ara, doneu-me només el goig que a trenc d'alba, del pas de l'ombra de la meva amada a mitjanit, en resti el testimoni d'una flor vermella marcint-se a la penombra o d'una sabata esberlada flotant damunt d'un toll. És a dir, aquest aïllament no és tal aïllament, sinó que és l'aïllament per poder mantenir aquesta relació amorosa clandestina. És una imatgeria una mica d'herència romàntica, per dir-ho així, n'hi ha bastant en aquests primers fragments dels diaris, però en realitat és molt, molt freqüent en la imatgeria de l'època, si pensem en escriptors d'aquí, d'allà, francesos, italians, etc. Els poemes en prosa tant els de Xertúlius com de Cartús són més o menys d'aquesta mena. En canvi, els que venen després, com el Déu de Caral Marcus llegia abans, són poemes que fan més aviat, això, construeixen, tendeixen a construir històries, a explicar, a fabular sobre
no solament escenes particulars o estampes, que és el que fan més els primers poemes, sinó a desplegar històries. I aquesta mena d'històries, moltes vegades, així com els de Gertrudis i Cartrud, bàsicament, no tots, però la immensa majoria, són imaginativament situats a Sarrià. En canvi, els de la segona part n'hi ha moltíssims, que són més aviat situats al Port de la Selva. N'hi ha molts que són molt divertits, i em sembla que, vaja, tinc ganes de llegir-ne un que és... A mi se'm fa molt divertit. Es diu La Pluja Negra. Tot just si havíem vist un grup espès de la banda de Mestral. L'obscuriment, però, ha estat immediat. Una fosca tempesta en una platja pregona a les envistes del cap no fa pas gens de goig. Sempre hi ha qui té por d'haver de tornar a peu roques amunt i rostres avall i durant hores. Això ja ho sabeu, que si vas en barca i en sec hi ha una tempestat grossa, l'únic que pots fer és calar la barca amb una d'allò i tornar a peu per no arriscar-te a anar per mar. Un combat entre aigua i roca us esclareix. Una pugna entre aigües es paureix. Un llamp ha fet llum, és a dir, que la tempestat, això ja ho deia Tàcit, més val mirar-se-la des de la costa que no pas des de la mar. Un llamp ha fet llum, i l'Horaci també deia, i de ben lluny al mar, s'ha corri de pujar amb una barca, fos equilibre. Un llamp ha fet llum i hem viscut l'instant sobirà. Dels fondals d'una onassa amb terrabastall de rocs i de palets, n'ha sortit, estranyament transparent, una dona jove amb tots els atributs de la bellesa. Ens ha somrigut a tots i ens ha allargat la mà. Sense donar-nos gairebé temps de contemplar-la, s'ha ficat entre dos fortins de roca pertusa i ha desaparegut. Les dues ales de pedra, com les valves d'un mol·lusc, s'han clos darrere seu i en ràpida metamorfosi s'han transformat en nacre que hem tocat, palpat i amoixat en ple i volums. És coneguda meva, he dit tot recordant noms i figures. No us feu il·lusions, cap de nosaltres no la coneix, ha dit el mariner. I no cregueu tampoc que sigui cap nereida, cap sirena, ni no cal pas dir cap oceànida. De temps antics que això dura i ningú no en gosa parlar, ni els pescadors, que ja es diu molt. Encara no havíem callat, que ja d'una altra onada prenys, n'ha eixit tan lluminosa i potser més transparent, una altra dona jove, deliciosament tipogràfica, la qual, mig somrient, mig sorneguera, ens ha donat la mà, molla de rosada rosa. Com l'altra, ha desaparegut entre dues valves de mol·lusc petri. Aquesta també la conec jo, dic. I que agafa el pescador, si de cas, com l'altra, de faula. Ja una altra llamp fa claror. I veiem una tercera dona jove que, bellíssima, parlejant i somrient, ha fet com les altres. No he gosat dir que també mira coneguda i que sabia el nom de totes. El patró de la barca, mariner i pescador encens, ha dit: aquestes dones només es deixen veure en temps de pluja negra, com avui. He estès la mà, m'havien deixat un grapat de raríssimes pedres precioses que es fonien com els grans glaçats, però més lentament. Bé, ja ho veieu, és una faula que està construïda amb tots... Bé, tu abans feies la broma dels pajols, que posaves la simbologia del doble triangle, d'estructures ternàries, hem vist un fotiment, des de les tres estrofes de que hi veig clar, les tres estrofes del poema 6 de les Irreals Omegues, ara aquí les tres dones d'aigua aquestes que apareixen, i al final també és molt de faula, és un final d'aquests que d'una banda t'està dient allò no era una imaginació, era real, i tinc la prova, i és que em va deixar les mans amb mena de perles, tot i que es desfeien i per tant hi havia un moment que ja no hi són, i al mateix temps és un final tant de faula que no el pot ser més. Però això a Foix no li fa cap mena d'angúnia. Com no li fa cap mena d'angúnia, fer un sonet d'estil molt antic al costat d'un poema, com el que us he començat a llegir al començament, que té un aire d'un avantguardisme ferotge, o fer els poemes de les Irreals Omegues al mateix temps que està fent cançonetes, diguem-ne més o menys, neopopulars, i al mateix temps que està fent aquesta... duent a terme aquest projecte d'obra en prosa tan extraordinari, que és el prosa poètica, vaja, de poemes en prosa, que és el diari 1918. Com no li fa angúnia tot això, tampoc li fa
Angúnia, el que us proposaria per acabar això, que és que sentim un últim poema, és una mica llarg, però dels Foges va permetre el luxe també de fer un poema que podia haver estat una cançoneta de qualsevol cantautor dels anys 60. I està molt bé. I si vols posar-lo, és el 3, és un poema que tots ho sabeu també, que és Tot n'és clar. Però que en realitat té molta gràcia i a més és com una... té aquesta cosa, de la cantarella del Tot n'és clar, que es va repetint, i al mateix temps és com una mena de... Fojo de Moix, com una mena de compendi o desplegat de la seva imatgeria i capacitat de formulació idiomàtica al mateix temps. És com un prestigitador que es va traient conills del barret, i ara és un conill, ara és una llebre, ara és un gall dindi i ara és un feixà. Quantes roselles els plats de la vida, Tot n'és clar. I quants ocells que parlen de la vida, Tot n'és clar. Quantes fonts fresques pel camí dels masos, Tot n'és clar. Quants anys de morts a la ciutat captiva, Tot n'és clar. Quanta fruita rodona en el claustre, Tot n'és clar. Quants camarans que van parar al món, Tot n'és clar. Quants cotxes parquejats a les placetes, Tot n'és clar. Quants caminants amb la cama deixant, Tot n'és clar. Quants avions que passen sobre casa, Tot n'és clar. Quantes gavines amb l'or d'exili, Tot n'és clar. És que com que no s'entén gaire, potser serà més bé que el primer ho dic jo i després que ho digui ell, i com que ja l'haurem sentit. Jo aniria ràpid. Quantes roselles als prats de la vila, Tot n'és clar. I quants ocells que fan ombra a l'ermita, Tot n'és clar. Quantes estrelles quan l'agost s'apaga, Tot n'és clar. Quantes fonts fresques pel camí dels masos, Tot n'és clar. Quants aiguamorts a la ciutat captiva, Tot n'és clar. Quanta fruita d'olor era el claustre, Tot n'és clar. Quants capellans que cavalquen la moto, Tot n'és clar. Quants cotxes parquejats a les placetes, Tot n'és clar. Quants caminants amb la cama enguixada, Tot n'és clar. Quants avions que passen sobre casa, Tot n'és clar. Quantes gavines amb claror d'exili, Tot n'és clar. Quantes ballardes amb carbó a les celles, Tot n'és clar. Quantes senyores que ensenyen les cuixes, Tot n'és clar. Quantes noies vestides de nuesa, Tot n'és clar. Quants forasters amb els ventres polsosos, Tot n'és clar. Quants clubs de nits amb barbuts greixinosos, Tot n'és clar. Quantes donzelles que ploren a l'alba, Tot n'és clar. Quants anuncis taurins plantats als arbres, Tot n'és clar. Quanta gent trista per la carretera, Tot n'és clar. Quantes antenes de TV en els àtics, Tot n'és clar. Quantes coses per dir que tothom calla, Tot n'és clar. Quantes ulleres fosques per no veure-hi, Tot n'és clar. Quants cardenals pintats a les revistes, Tot n'és clar. I quantes meretrius a l'altra plana, Tot n'és clar. Quants pisos nous pels drapers i els grimpaires, Tot n'és clar. Quantes parelles sense clos ni teula, Tot n'és clar. Quants ulls enamorats darrere els vidres, Tot n'és clar. Quants cors gemens al fosc de la brossalla, Tot n'és clar. Quants vinaters que es venen trull i vinyes, Tot n'és clar. Quants pagerols que es venen la pineda, Tot n'és clar. Quants grapelluts que es venen les muntanyes, Tot n'és clar. Quanta foscor amb tants d'ocells de presa, Tot n'és clar. Quants pobles afollats pels arquitectes, Tot n'és clar. Quantes platges amb fressa de garatges, Tot n'és clar. Quants pescadors amb lliurea de patge, Tot n'és clar. Quants peixos morts, pensuts per la bellesa, Tot n'és clar. Quants catalans vestits a la flamenca, Tot n'és clar. Quants botiflers amb carota de jutge, Tot n'és clar. Quants estendards airejats per les pluges, Tot n'és clar. Quants balladors fent verema a les pistes, Tot n'és clar. Quanta aigua clara als ulls de la veïna, Tot n'és clar. Quanta flor roja al braç de l'estrangera, Tot n'és clar. Quant herba negra al cor de la ignorada, Tot n'és clar. Quants homenets amb aire de femella, Tot n'és clar. Quants homes francs amb la boca tapada, Tot n'és clar. Quants homenassos morts sense llegenda, Tot n'és clar. Quantes cases obertes als sapastres, Tot n'és clar. Quantes portes tancades als poetes, Tot n'és clar.
quants saberuts que no llegeixen gaire, tot n'és ple. Quants elefants sagrats que no llegeixen res, tot n'és ple. Quin any és aquest poema? 63. Però ja ho sabia, eh? Perquè això de quants botiflers amb corda de jutge, per exemple, era una prohibició. I tantes altres. Però està bé, l'any 63, ja... A mi el que m'agrada, diguem... És abans que el Hard Rain del Dylan. Sí. Sí, una mica recorda això. Sí. Però a més, té la gràcia que només en va fer un. Ja ho va fer, ja no calia que m'ho anés fent més. Si hagués estat intentant que havia de pujar a l'escenari i tocar la guitarra, podria fer un llibre més, però no era el cas. I deu ser de la mateixa època, eh? 63? Sí, és molt curiós, perquè l'altre dia parlàvem del diari 1918 de l'Ateneu, i el diari 1918 té la cosa aquesta, que teòricament són textos escrits l'any 18, però els va publicant al llarg dels anys, eh? I ha començat explicant aquest text de Foix de l'any 18, ai, de Sobre Miró de l'any 18, que reapareix en un text publicat l'any 70. Però en realitat deia aquell dia que li passa una mica a Foix com a les Mares de Déus, les Mares de Déus trobades. Les Mares de Déus trobades, que teòricament eren enterrades al segle IV, i les trobaven al segle X, i les trobaven al segle X, la desenterraven vestida a la moda del segle X. La desenterraven al segle XII vestida a la moda del segle XII. En Foix tot és de l'any 18, però si un polític de l'any 70 té un aire d'any 70, ja fa caure de ser. Mira que era un vaja. Només faltaria. És una cosa que em sembla que hauríem de llegir, són les coses que ho fan divertit de llegir per mi, em sembla. Vaja, no ho sé. No sé, podem xerrar més o podem fer més? Sí, quan en Foix li havies preguntat què volia dir, moltes vegades deia el meu que entenguis. I a mi passava que jo m'anava, per exemple, que era aquesta gràcia que m'anava al passeig de la Bona Nova llegint una cosa en Foix, i al cap d'una estona quasi il·lusionava jo. I no l'entenia ben bé què deia. Entenia alguna cosa, eh? Alguna cosa entenia. Entenies la força aquella que... Però moltes coses no... Però aquesta cosa de... Posava en un altre... Posava en un altre pla. Posava en un altre... Posava el cel, quasi. No sé si us suposo que no em passa pas a mi, en camp ja n'ha parlat. Jo crec que la fascinació que de vegades fa mal entendre'l, perquè la fascinació és el plaer del text, realment. O sigui, vas llegint el poema i arriba un moment que no t'importa gens, estàs lentament o no. És aquests ressons, aquelles imatges, aquelles... O sigui, jo sempre em recordaré quan vaig començar d'estudi Foix, allò de dir sol i de dol i amb Batusta conegui. No sabia sol i de dol, no sabia més bé si sol era sol o era sol, dol, Batusta conegui i que de fet feia rimant-li Corella. Però, hòstia, no sabia res, però... Hòstia, quina fascinació, no? Aquell sol i de dol i amb Batusta. Era com... el plaer pur del text, no? Vull dir, i que el fa inimitable, el fa inimitable. Qui vulgui fer això, fa el ridícul. Vull dir, no hi ha... Però és curiós perquè jo quan tenia 17 o 18 anys venia d'un poble que era l'Empordà, que no havia llegit, ja havia llegit molt poca cosa, he llegit versos d'en Tom Verdaguer... Un poble? Teníem una escola que era de tot el que era d'edat, 6 anys fins al 14 de mestre, i encara quasi ens el canviaven. Doncs arribaves aquí i la meva preparació era això, però llegia. I això, una vegada un professor, un catedràtic d'una universitat valenciana, em deia que els... Els alumnes li deien que amb un Foix al·lucinaven.
Perquè que la primera aquesta de l'any 27, el primer text de l'estudi, sí. Dels sostres baixos, sí, sí. Això, això ho havia escrit en francès i hi havia volums. Sí, això ho entendre, sí, igual. Sí, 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 sí. Seria un clàssic d'aquells. Sí, sí. No, i tantes coses d'ella, que aquesta cosa del tot de Gertrudis, i Carto també, hi ha la imatgeria que està recorrent del sostre, vull dir que sempre hi ha la sensació d'estrató perquè la claustrofòbia surt per espais petits que a més a més es van incidint i que d'allò. Però després va fent... hi ha coses que li ocupen la imaginació des de tota la vida i les va transformant d'una manera que això que els francesos també haurien fet llargues tesis doctorals, abans d'anar allà, un moment que també m'agrada molt aquesta. Hi ha un text del llibre aquest que portaves tu, del diari 1918, que hi surt La casa vermella. Diu, és si plou que envido els cavalls del ros de la vídua i pels camins que només jo en sé els porto a ple xàfec a la casa vermella. I aquest ros de la vídua surt en altres llocs i és un personatge de Sarrià. I jugava cavalls o no sé què. Per tant, amb el ros de la vídua som a Sarrià. Se'n va a ple xàfec a la casa vermella. Ja sé que és lluny, però els aiguats em tempten i el vent. Els cavalls són d'un torrat clar i la crinda natural els blanqueja. Galopen, ulls tancats, pel paradís de les aigües i renillen de ple quan avança la remor dels elements. En arribant al cim i alliberats de la brida, ahinen dolços i folguen pels corrals amb les més folles de les illes. De la casa vermella surt a rebre'm el meteoròleg, en majúscula, que ja el tenim més, lluny. Vull dir que el foix se li pareix lluny constantment, en formes diferents, perquè sabien que és lluny, eh? De la casa vermella surt a rebre'm el meteoròleg, vaja, és un avatar de lluny, que diuen ara, eh? De la casa vermella surt a rebre'm el meteoròleg i, com sempre, em somriu. És un gegant de barba llarga, és l'única barba que li sembla bé. És un gegant de barba llarga, pels dalts li diuen el barbussa, i jo un minyó de pèl moixí. Bebem un got d'aigua palustre i de puntetes em plau de mirar-li els ulls que, com els dels cavalls que remoregen tan a prop nostre, reflecteixen pluges antigues i sols extingits. De la lleixa en treu el llibre dels naufragis atlàntics, ple de gravats que il·lustren oratges i tempestats famosos, i ens el mirem hores i hores. Ja tard, entrem en una estança contigua on, a les pregoneses d'una calderassa d'aram, aboquem mel i remolatge. Amb una pala llarga que bovem tots dos i cada cop amb més embranzida, barregem les substàncies, imitem temporals de mar i ens encisem a la claror dels seus cobals. I aquí hi ha la casa vermella, que és curiosament en un cim i que hi ha com una mena de farga, perquè vaja, en qualsevol cas s'enceren focs i és fàcil que associem la idea de la casa vermella que està dalt del cim amb un lloc per on el sol es pon i aquests colors vermellosos, és igual, etc. Però en qualsevol cas hi ha el vell de la casa vermella. Bé, l'últim llibre, l'últim poema de 11 Nadals i un Cap d'Any, que és un Cap d'Any, no és un... vull dir que ja ho dic, el Cap d'Any. És a dir, és un poema no enviat per felicitar el Nadal, sinó per enviar per felicitar l'any nou als amics. És un poema narratiu que en realitat aquí no cal que surti d'ull perquè és tot ell l'Urià, vull dir, sembla una taula de Llull, que diu així, la pluja, la llegeixo perquè em sembla que és un dels poemes millors de Foix, en té molts de molt bons, però aquest és un dels molt, molt bons. La pluja que s'ha posat la vesta d'olorat de la casa del cim, se m'acosta tota dolça, em dona un pom de flors i em diu de cercar el nom per les clarianes de l'altre vocabulari. L'olorat de la casa del cim és el material d'abans, evidentment. Jo sé el camí de la casa vermella on viu l'olorat que farga a mitjanit. S'hi va pel clot on degoten les brees d'un tronc alat amb espurnets d'estela i on pella el roc amb semença de griu. En un trencall, entre esbarzers benignes, ja en marbre, en majúscules, és un personatge personificat, ja en marbre dret, us anomena clar. El vostre nom s'escolla per la timba, un bosc cremat us compta els anys i els dies, i una fontana us allarga les mans. Seguiu enllà, on una arrel dreçada com un serpent despulla el llavi en plor,
i els pics alçats amb blancors muntanyanes, i us mira fosc, com la bònica orada si el pescador enxarxa arran del moll. A l'escorranc, on folguen les fumeres quan ve l'estiu i el foc cobeix amant, us dona el braç una canya mitjancera. Salveu el grau, i adreçada a la sella, tantost salpeu de la platja dels Camps. Fendiu els blats, i al palmell d'una cova on llaura en vent i on nombre lleva fruit, descavalgueu, descavalgueu. Ja na canya reposa a l'entrecuix d'un rec. Sols, amb la rosa de l'estanyol, seguiu les nous de llum. Sac n'escorça i s'engloten les palles, i els brins s'oregen els porxos d'encep. I si els carbons disbauxen n'atzavara, la flor dels cims és n'escuma que avança i us dona escrits els horòscops en creu. Guanyeu el coll, i en tombant a la dreta veureu extrem el cap de malpassar. La brisa frisa i embrossa les cledes, nerva foresta un sorremoll de guerra i els fongs, cofats, escalen el barranc. En fred s'alzina i les pinyes s'escuen. Na boira us dona el ram, ja sou a prop. Canta en arbre tremós al ple de muda, els tucs nevats vesteixen la cogulla i en flum, joiós, pastoregen besclops. Ja ben a puja i es posa el monocle per veure-hi just. Vos sobental farà. I us besa el front i el pit i diu: «Vell home, seguiu-me a mi». I el ponent de la llosa que filtra el temps us mostra on són els dalts. Recordo el món plomós quan era grua i ullava iguals a la fira dels llamps. He vist reial un ajust de meduses i escoltat la campana de les dunes quan s'encrespa la lluna en el fossat. I diu: «Ja som a la Casa Vermella. Grua, pluja o bruixot, jo sóc l'orat que cerqueu tots si foregeu la neda, quan les bromes s'enfolquen a baremes i el vi penetra pubescent la mar. Què vols, danser? Saber si la bellesa és una en l'u i la bonesa? L'u, rael o rou? O l'antiga jovença? Serviu pillocs l'amor i en privadesa del boll sobrer en feu gran per al comú». I els qui us narreu el quitrà de les places o poliu rims a les planes del son, allibareu les aigües a la platja i amb signes nous i amb clofolles de sol escriviu purs a les parets de l'aigua. A la conca dels mots es porna el nom. Aquest poemarro, si l'hagués escrit Robert Frost, em va fer un de molt semblant que es diu Dialectic. Bé, no té res a veure, però per mi és molt equivocat que es diu Dialectic. I els americans s'han fet farts d'escriure assajos interpretant un poema, aquest, que és un poema d'aquests que té l'estructura de poema iniciàtic de sempre, que dona les instruccions com ho has de fer per anar a un lloc i les instruccions són elles mateixes, ja són molt divertides, però ja et van situant en un món especial i arriba al punt de la saliera. I és capaç de dir-te. Em sembla que, vaja, de poemes com aquest n'hi ha pocs, però és curiós que aquí, la Casa Vermella, diu que cerqueu tots si foregeu la meda. Per tant, la Casa Vermella que abans era Sarrià, ara se n'ha anat al bord de la selva. Però què hi fa? No passa res, però la imaginació de Foix, la Casa Vermella l'ha ocupat sempre, i és veritat que ell situa molt físicament els poemes, i que normalment saps si ets de Sarrià, si ets de Sitges, si ets dels Torrents de Cadús, o si ets al port de la selva, perquè la precisió de la imatgeria sempre és molt grossa i molt visual i molt, fins i tot, vistent. Però en realitat, això li va bé al poema, però una mica tan sabal, no és que Sarrià tingui un sentit i el port de la selva en tingui un altre. Bé, acabem l'homenatge amb tot més clar, un déu d'ell. Fantàstic.